mico, què fots aquí? Sí, esperar una mica. L'explica ho dit tot, eh? Va, no, anem per feina, anem per feina. L'altre dia, el cavaller de Vidrà va anar al metge. Li havien de donar els resultats d'unes proves que li varen fer. El metge agafa l'informe. Malament, pàncreas, malament, malament. Carai, el fetge. Hosti, tema pulmons, fillet de Maria. Diu, noi, diu, no ho veig gens clar, però gens clar. Jo crec que li haurem de fer una placa. I el cavaller de Vidrà va dir, què vol dir, una radiografia? No, una placa de marbre que posi, aquí segueix descansant el cavaller de Vidrà. Ha, ha, ha! Vaya, vete por ahí. Arranca cartera, va, fot al camp.